Sí, és la quarta edició, presentem una mica tot els tipus d'expressió artística en llengua catalana, com començarem amb cantautors de tots els països catalans, tornem a fer les 6 hores de cançó, és el 1 de maig a les 20 hores al Centre Cultural d'Elna. Després farem debat el dimarts 4 de maig sobre l'economia a la Catalunya Nord, amb Fem Feina, que presentarà el seu projecte de Fet Aquí, de productes etiquetats en català, on fan servir la llengua catalana. I farem el dia després, el 5 de maig, el Cinecat, que és una sessió de cinema en català que fem des de fa uns anys al Cinema Castellet. Presentarem una pel·lícula de Sergi López, de Mar Reixa, on actua Sergi López, el petit indi, i acabarem aquesta vegada amb música, que vindrà en Ben, que és un cantautor anglès que viu aquí a Perpinyà, que canta en Joan Pau Giner en català i també cançons d'en Giner traduïdes a l'inglès. És molt original, és un jove que mostra que gent es pot integrar a llengua catalana aquí i fins i tot fer música en català avui dia. Després, el dijous 6 de maig fem teatre en català al Convent de Minima, teatre en català amb una companyia del sud de Barcelona que es diu la companyia Sargantana. Serà un moment de trobada també entre companyia del sud i del nord, perquè organitzarem un taller i un debat sobre la creació artística de teatre en català dels dos bancs de la frontera. I després, el divendres 7 de maig, fem la nit de poesia a Ribes Altes, al Teatre d'Horta-Riba, on ho vam fer l'any passat també. Les nits de poesia, que és la 5a vegada que ho fem, són sempre un moment de trobada entre poetes del sud i del nord i de més enllà, perquè hi ha sempre altres llengües i altres cultures que s'acaben barrejant. L'any passat, per exemple, en Jaquet va acabar cantant en català amb un noi que cantava en kabil, van fer una improvisació catalano-kabil, i enguany vindrà també, la llengua kabil encara se representa, però hi haurà també una cantant que cantarà en sicilià, acompanyar la guitarra per un sicilià, i la noia és catalana, la noia que canta en sicilià. I hi haurà en Jaquet, segurament, en Queralt, en Joan Pere Sunyer, la Julieta Planes, una mica tots els poetes d'aquí de Catalunya Nord, i del sud pot ser l'Enric Casasses, que m'ha dit que pot ser que provaria de venir, en Eduard Carmona i molt més. I acabarem molt tard, doncs, perquè hi haurà molta gent per presentar les seves obres poètiques. I el dissabte, doncs, acabarem a l'extrem nord dels Països Catalans, a Salsa, al Porta Llagoleta, el dissabte 8 de maig, amb dos grups festius, un de Barcelona, de tot arreu, perquè són músics que venen un de Lleida, l'altre de Barcelona, i fins i tot un que ve de Bayona, que és català, que es diu Belda i el conjunt Badabadoc. Ja les havíem portat el 2007 a la Sant Jordi Jove, que fan les Angels de la Terra, i havíem vingut també al casal, al Centre Cultural Català, l'any passat. I en Belda després seguirà un altre grup nord-català aquesta vegada, que és un nou grup que hem creat fa ni un any, que es diu Llamp Te Frigui, que són professionals de música, però que fins ara tenien grups que feien música en francès. I ara hem muntat un projecte en català que també és molt festiu, amb contrabaix, acordió, guitarra i cant. Bàsicament se pot dir que és una iniciativa i encara portada pels Angelets de la Terra, és això? Sí, és una iniciativa portada pels Angelets de la Terra i des de fa 4 anys i encara ho comptem fer més anys i de fet fa 2 anys que hem obert als pobles del voltant, no només a Perpinyà, perquè al principi la Setmana per la Llengua la fèiem a la universitat, després vam fer per centre-ciutat i ara obrim a tots els pobles, a tota Catalunya Nord, perquè l'objectiu és d'anar a tocar la gent a fora de Perpinyà, perquè Catalunya Nord no és només Perpinyà,
És a dir, els àngels de la Terra coordinen tota la setmana per la llengua i després en cada espai on anem, hi ha la gent que porta el lloc, hi ha la gent d'Elna, l'alcalde d'Elna, amb el servei de relació que diuen transfronterera i tot això de cultura catalana. A Elna és molt present. Doncs som l'institució a Elna, però són gent molt simpàtiques, és a dir, que ho fem sempre amb companys, encara institució o no, ha de ser un ambient, com diuen, de bon rotllo. De bon rotllo, com diuen al sud. I després, a 100 metres du centre du monde, que és la galeria d'art contemporani on fem el debat. De Perpinyà. De Perpinyà, Madremany és un amic, Nicolas Cordeville també, que farà el moderador, és un amic, i són ells que cuiden el debat. Els uns cuiden els concerts. A Sals l'Helena, que és originària de Girona, ho porta el lloc amb Ai, que és músic, amb qui ens portem molt bé, que són els que es cuiden d'això, aniran a fer la promoció del seu concert. I per tot arreu és el mateix. I l'associació fem feina al debat a 100 metres du centre du monde, que vindran uns quants representants d'aquesta associació i també hi haurà agrupaments d'empresaris del sud que vindran a fer una trobada amb els nord catalans. La web és www.setmanallengua, tot junt, setmanallengua.com, i en la web podeu escoltar els grups, fins i tot hi ha vídeos dels poetes, dels grups, del teatre, hi ha tot a la web. Bé, moltes gràcies, si no hi ha res per afegir d'important. Veniu nombrosos i visca. Adeu. Adeu.